tant, és un lloc que s'utilitzava molt en el delta de l'Ebre, tota aquesta zona del sud, i molt utilitzat també al País Valencià. Encara que hi ha gent que diu que és originari del País Valencià i importat aquí, no és cert. L'art del ratll ja estava aquí en aquell temps. Bé, les parts del ratll, veureu que quan el desplegue té una part petita de dalt que es diu el cercolet i tota una rebora per la fora de ploms. És una xarxa que està feta a trossos per a que quan la tiris quedi completament rodona. Això només es pot fer construint-la en diferents panys que tinguen uns biaixos determinats. Una vegada el ratll ja s'ha tirat, el que es fa és estirar la part interior que hi ha en les mares i recull tota la part de baix i embossa el peix dins del sac. Com a explicació tècnica, bàsicament ja estiria, però jo us voldria comentar algunes coses dels meus avantpassats que pescaven en aquest tipus de pesca per aquesta mateixa costa que esteu veient ara. Aquest tipus de pesca s'utilitzava molt per a pescar una cosa que es diuen els mújols. Aquests passaven per la costa i ells estaven esperats aquí, inclús posaven altres peixos amarrats amb fils amb una pedreta per a llamar-los, per a traure'ls el que es diuen les enses. Una vegada el peix s'apropava a la costa, atret per aquestes enses, acotxats, s'aproximaven i tiraven el ratll. Sembla que sigui fàcil, però necessites una certa tècnica per a que surti un ratll ben tirat. Aquesta primera del ratll, tirada del ratll, volíem dedicar-la al nostre company pescador també, que es diu Ramonet. Per a tu, Ramonet, esta primera tirada. Molt bé!